El 2021 ha començat, sens dubte, amb molt de moviment meteorològic i, sens dubte, la prova són aquestes imatges que ens heu enviat. Avui, des de la Serra de Tramuntana, una nevada que ha caigut ja una cota d'entorn als 500 metres, també que la Bruix, aquestes imatges que veieu des de Valldemossa, o aquestes, en el cas, des del Puig d'en Galileu. Les temperatures ben fredes i la cota de neu, ja dèiem, entorn als 500 metres. No serà la darrera nevada d'aquesta setmana. I en aquest cas veiem imatges d'avui de matí des del port de Solla. També han tingut algunes clarianes, però en general, sobretot a la banda de Ponent, el cel ha quedat bastant tapat. Moltes cortines de precipitació, la neu que veiem en aquest cas cap al sector d'Alfàbia i també amb unes temperatures que han estat ben fredes en el bon conjunt de totes les illes. De fet, les màximes en molts indrets no han superat els 10 graus. Veiem també una situació marítima moguda. Les zones a la boia de Mó han arribat als 5 metres d'altura amb aquest vent de component oest que ens deixava també qualque cop moderat. Bon vespre. Avui una jornada, sens dubte, que ha estat entretenguda meteorològicament amb precipitacions, calabruix, neu i temperatures ben frenades, tant les màximes com les mínimes. A més, unes precipitacions que no han caigut per tot i de la mateixa forma han estat precipitacions irregulars, però en qualque cas acompanyades de tempestes. Si veiem el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, veiem com, sobretot, avançant des del ponent de l'arxipèlag, moltes d'elles dins la mà, les precipitacions més destacables s'han registrat cap a la zona de Deà, de 9 litres per metre quadrat, també a Valldemossa, 13. També a Menorca teníem algunes precipitacions destacables, 10, 11 litres cap a Ciutadella, també cap al sector de Sant Lluís, i pendents també d'algunes precipitacions que encara tenim dins la mà Balear, també cap a Menorca, que podrien anar caigant avui vespre i en vistes també demà de matí. A més, hem de xerrar d'unes temperatures que, dèiem, han estat ben frenades. Avui ha estat un dia d'hivern rigorós. I és que les mínimes, com podeu veure, en molt de casos, en torna als 5 graus en el Mercadal, també 4 cap a Cala Galdana. A Mallorca, temperatures a l'interior, al Reguer, a Santa Maria, 3 graus, també les tenim a Binissalem, a Palma, a l'aeroport. A Campos arribàvem avui als 0 graus, o aquestes mínimes del sector de Sant Joan de Labritja, 2 graus, o cap a Formentera, 5. Les màximes, ja les veus, gairebé no han pujat d'aquests 10, 11 graus, 12 de màxima avui a Formentera. I el que hem de dir és que a nit les mínimes encara davallaran una miqueta més. Això ho podeu veure, el model Harmony, en aquest cas, com podem, els termòmetres seran freds aquesta propera nit, aquests colors ben blaus intensos i també aquests colors blanquants en el sector de la Serra de Tramuntana, punts d'interior, llevant i migjorn de Mallorca, on tenim avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia per temperatures que podrien baixar dels 0 graus. Menorca també les temperatures frenades i no tant cap al sector de les Pitiures, tot i que podríem apropar-nos a les zones més enfonsades de vall, com el sector de Sant Joan de Labritja, amb temperatures fregant, aquests 1-2 graus negatius. Ara bé, abans de continuar amb aquesta previsió, volem fer una petita ullada a les imatges que ens heu enviat. En són moltes, gairebé més de 200 durant el dia d'avui, però en feim aquesta imatge, en aquest cas des de Palma, d'aquesta nígul de tempesta, aquests nígul desenvolupats, i la neu que avui ha caigut també des del Coll de l'Ofre. En canvi, a les Pitiures, moltes més clarianes, amb algun pas de nígols, també algunes precipitacions que avançaven pel canal, aquesta imatge espectacular des del Massanella, també des dels Tossals Verds, també Arcs de Sant Martí, avui molt protagonistes, cortines de precipitació, les Virgues també, aquesta precipitació que no acaba de tocar a terra, i avui aquest fenomen també espectacular. Aquests embossaments d'aire fred que es despengen dels nígols, d'aquests nígols desenvolupats, com un nimbus en diuen, i això, són aquests mamatus, unes imatges, sens dubte, espectaculars. També des de Sa Ràpita, que les bruixades que han tingut durant el dia d'avui repartides per totes les illes, en aquest cas una imatge de molta més tranquil·litat cap a Sant Josep de Sa Talaia, a Eivissa, i seguirem amb aquestes imatges de neu. Una neu que sembla que demà encara podria caure, una cota d'entorn als 400-600 metres. De fet, si veiem les imatges del canal Meteosat, podrem veure com encara estem sota aquesta influència d'aquesta massa d'aire ben fred. Aquests colors vermellancs que tenen presència a tot el conjunt de la península i també a la Mediterrània Occidental, i aquesta àrea de baixes pressions que en deixava aquests nígols de desenvolupament que es anaven generant, veient com va rotant aquesta àrea i que sembla que demà encara no ens acabarà d'abandonar, seguirà cap al nord-est, en aquest cas, de l'arxipèlag. De fet, això ho podem veure a través de la previsió del mapa isogàric. Seguirem sota la presència d'aquesta massa d'aire fred i aquesta baixa pressió que tenim prop del golf de Gènova amb aquest vent de component oest, de mestral, una miqueta més de component nord, que no serà el més protagonista, però sí que encara podrien tenir alguns ruixats cap a la meitat nord de Mallorca i també cap a Menorca. Dilluns no acabarà de fer net, encara podrien tenir algunes precipitacions i també, veus, aquestes temperatures que continuaran ben frenades, seguirem amb aquest ambient plenament d'hivern.
De fet, i de moment, per demà el que hem de dir és que acabarem la setmana amb un ambient una miqueta més tranquil cap a les Pitiuses, no esperant tenir precipitacions, podrien tenir qualque ruixat, però pensant que seria molt poc atacori, sobretot durant les primeres hores del matí, després un ambient totalment assolellat en aquest indret, en qualque nivolet baix. Les mínimes, ja veus, també davallaran en aquest indret i amb unes màximes entorn als 12 o 11 graus, amb vent de component est i situació marítima també moguda. El que hem de dir és que Menorca demà, amb la situació marítima, també estarà alterada. Tenim avís groc de l'Agència Estatal per ones que podrien superar els 3 metres d'altura. A Mallorca, les mínimes ja les veus ben baixes, fregant els 0 graus, grau negatiu també cap al migjorn de Mallorca, i sobretot durant el dematí tindrem un ambient més tapat, pensant que podrien tenir algunes precipitacions, sobretot més restringides, cap a la meitat nord, nord-est de l'illa, podrien venir acompanyades de qualque tempesta i de calabruix, i la cota de neu quedaria propera als 400-600 metres i encara podria caure demà de matí cap a la Serra de Tramuntana. Al capvespre, esperant tenir ja molt més sol en aquest indret. A Menorca també podrien tenir algunes precipitacions, les mínimes entorn als 5-4 graus, màximes que no pujarien d'aquests 10-11 graus, i situació marítima moguda, àrees de forta maró, qualque redol de maregassa, on es que podrien superar els 3 metres d'altura també, en aquest cas cap al nord i ponent de Mallorca. La situació de la Mediterrània Occidental, doncs bé, no acabarà de fer net. De fet, el vent seguirà bufant de component oest, de mestral en aquest cas, força 5 a 6, les zones podrien superar els 1,5 metres, 2 metres d'altura, una miqueta més cap al nord de les illes, fregant aquests 3 metres d'altura, i a l'abans de la setmana hem de dir que ja dèiem, doncs bé, seguiran sota la influència d'aquesta massa d'aire fred, el manco, fins dimecres veurem què passa a partir de dijous, podrien pujar una miqueta les temperatures, dilluns encara amb alguns ruixats cap a Menorca, també al nord de Mallorca, més clarianes cap a les Pitiuses, es podrien repetir aquests intervals. També durant el dimarts, les mínimes, això sí, podrien pujar una miqueta, i dimecres sí que sembla que pujaran les temperatures, ho faran també en vistes a dijous, dimecres amb una miqueta de treva, no esperant tenir precipitacions, i si em plau seria molt poca cosa, però veurem que el dijous sí que podrien tenir un nou episodi de pluges més destacable, però les temperatures pujarien una miqueta. De moment, per tancar la setmana, encara ho farem en fred, i amb algunes precipitacions cap al nord de les illes. Nosaltres, per acabar, avui vos deixem amb més imatges de les que ens heu enviat, que estem molt agraïts, en són moltes, no les podem posar totes, però aquí en teniu un petit tast, que acabo de passar molt bon vespre.